el tercer temps. Avui amb el refresc de Sònia Gelmà. Com que cada any perds qualitat, els pics positius em costa de trobar-los. I també amb l'efecte Costa, el vicepresident Borda, la veu dels protagonistes i les conclusions de Ricard Torquemada. M'agrada, tinc dubtes sobre... No ho entenc. Les conclusions del Ricard. És una altra nit per oblidar. El Barça ha perdut 3-0 al camp del Benfica. Dues derrotes en les dues primeres jornades de la fase de grups de la Champions. Això no havia passat mai. Ricard, què t'ha agradat? La primera mitja hora de Jong com a interior. L'estona que ha jugat de Jong com a interior. Crec que hem recuperat un futbolista diferent, que ha filtrat passades, que ha recuperat pilotes. El primer gol de Darwin arriba després d'una recuperació de Jong. La perd Pedri i ens fa mal Darwin Núñez. Ha tingut 4 o 5 arribades a l'àrea en 30 minuts, puntual. Li ha regalat un gol fet a Luke de Jong al punt de penal que ha fallat el davanter neerlandès. Ha tornat a aparèixer a l'àrea com ens havia ensenyat la temporada passada. Crec que ha estat el millor de Jong d'aquest inici de temporada. Ha connectat molt bé amb Pedri, Pedri filtrant passades, ell arribant des de la segona línia. Aquesta sensació que els interiors puguin arribar des de la segona línia és un argument important per un Barça que no té prou davanters, que no té gol, que no té gaire desequilibri. L'havíem vist poc en aquest registre i l'hem vist avui durant mitja hora. No és casualitat que en el moment que De Jong ha passat a ser central, el Barça s'ha apagat en atac, no ha tornat a tenir arribades clares. Ha tingut algunes aproximacions, alguna centrada des de l'altra banda que ha intentat rematar Sergio Roberto, que ha tret Grimaldo, pilota d'aturada, algun l'Ursai d'Araujo, però no ha tornat a tenir presència en el joc. Però no perquè Gavi hagi fet un mal partit, sinó perquè Gavi i Pedri tenen un altre perfil, són jugadors molt més posicionals. I el que dona De Jong quan fa aquest pas endavant, aquesta injecció de profunditat, és una cosa que el Barça agraeix i que no té un altre migcampista al Barça. Només ho hem vist mitja hora, ho oblidarem perquè el partit ha superat i ha atropellat aquest detall, però a mi m'ha agradat. Sobre què tens dubtes? Tinc dubtes sobre la regularitat de Ter Stegen. No s'ha perdut per la seva, pel seu partit, però jo crec que no ha tingut un bon partit. I n'ha tingut d'altres bons aquesta temporada. Vull dir, ha aparegut en circumstàncies de supervivència, d'emergència, i ho ha resolt bé. Però avui té algunes accions amb un partit tan important que penalitzen molt. Primer, en el primer gol, és veritat que Eric no orienta bé la defensa sobre Darwin Núñez, però ell abandona el primer pal per no tornar-hi. I aquest pas, aquest pas cap al mig, que li deixa descobert el primer pal a Darwin Núñez, és definitiu. Per no parlar de la jugada de la segona part, on calcula tan malament una presa de decisions d'una sortida a l'esquena dels centrals i que deixa que Darwin Núñez orienti, dretar a la dreta, que pugui enfocar porteria i la pilota s'estavella al pal. Són, si vols, dos detalls en un partit que probablement no han estat determinants, però que sí que han ajudat. Avui era un dia on la primera part del partit ha estat igualat i s'ha decidit per petits detalls que tots han beneficiat el Benfica. La segona part ha estat un passeig de l'equip portuguès. I és veritat que torna d'una lesió, però també és veritat que no està fent el salt de qualitat que esperàvem de Ter Stegen a la porteria, no? Sempre hem tingut la sensació que era un porter nascut per jugar al Barça, que ha estat un porter que ens ha ensenyat, ha tingut moments brillants sota els pals, però que també ha tingut partits on s'ha equivocat i aquest punt d'irregularitat en el seu grau de maduresa ja, perquè fins ara podríem considerar un porter jove, però ara necessita el Barça aquest pas endavant d'aquests jugadors, De Jong, Ter Stegen, que han de ser les noves jerarquies dominants del vestidor, i les jerarquies dominants han de tenir un punt més de regularitat. I què no pots entendre? Les intervencions tàctiques de Koeman. Em sap greu perquè ha intervingut, ho ha intentat, però tinc la sensació que no ha ajudat l'equip. L'alineació ja n'hem parlat, era una alineació que ens feia tornar enrere, tot i això l'equip ha sortit ambiciós, no ha sortit especulatiu amb els tres centrals, no ha estat una mala decisió, després veient que despenjava el Benfica, Rafa Silva, Darwin i Garenchok, però a partir d'aquí, per mi, hi ha una errada molt greu i que condiciona el partit, que és l'elecció del perfil. El Barça, quan havia jugat els tres centrals contra el Bayern, havia pres una decisió intel·ligent, que era Araujo central dret i Eric central esquerra. Per què? Perquè Eric té millor peu, no hi ha esquerra a l'esquerra i et dona sortida en amplitud. Piqué és el jugador que et protegeix a la zona central i Araujo li facilites la signatura pendent, que és la sortida pel seu perfil bo. Però és que avui hi havia una emergència defensiva claríssima. O sigui, el Benfica, Jorge Jesús, que ha estat valent i ha mirat endavant i ha fet un pas endavant,
Jorge Jesús ha pensat en ajuntar Darwin i Yaremchuk. Darwin té aquest perfil d'esquerra cap a dintre. Sempre, quan ha jugat amb el Benfica amb Yaremchuk, ha jugat d'esquerra cap a dintre. Era bastant evident que allà el Barça necessitava una ajuda defensiva. Darwin és un jugador determinant, molt potent en camp obert. A l'altra banda jugava Rafa Silva, que és un enllaç, no és un davanter. Si Piqué s'encarregava de Yaremchuk, Araujo ha d'estar en el punt fort de l'atac del Benfica. És, tant és així que al minut 8 canvia el perfil, però ja amb 1-0 en contra. I després l'altra decisió és el fer el pas enrere de De Jong per mantenir aquest 3-3, però perdent De Jong aquesta primera mitja hora de presència ofensiva de De Jong. Crec que són dues decisions que marquen el partit, perquè a partir de la mitja hora, tot i que el Barça continua patint més o menys igual, sobretot a l'últim quart d'hora de la primera part, que tota la primera part, a la segona no, a la segona el partit es trenca, ofensivament el Barça s'apaga. Crec que tenia altres opcions. I després no m'agrada gaire que quan aparegui Coutinho al camp se l'hagi d'acomodar el dibuix tàctic perquè Coutinho jugui. És que no cal que jugui, sinó... O sigui, el Barça ha tornat a canviar i ha tornat a fer el pas endavant de De Jong al mig camp només perquè Coutinho jugui a la mitja punta i perquè no pot ser interior. Són decisions que s'entenen, però crec que avui no... O sigui, s'entenen en el context general, però no les entenc concretament avui, perquè crec que al Barça li han fet mal. Aquestes decisions tàctiques de Koeman segurament avui totes o la majoria errònies. La irregularitat de Ter Stegen, que no ha estat ben l'1-0 i gairebé ha regalat un gol a la segona. I l'estona de De Jong jugant d'interior la primera mitja hora de partit, segurament l'únic aspecte positiu que deixa aquesta nit, una altra nit negra a Lisboa. Són les conclusions del partit del Ricard Torquemada. Ara escoltarem Ronald Koeman, que serà molt interessant, i també sentirem l'efecte Costa. Els partits del Barça sempre a la TDT. Així doncs ens fa mal la gola, eh? A veure... Obre la boca i digues a... Barça! Ja ho entenc. Prova de cridar menys i aplaudir més. Tranquil, en els teus moments A, estem amb tu. Assistència sanitària. Partner mèdic oficial del Futbol Club Barcelona. L'efecte Costa. Bona nit, Jordi. Hola, Ricard, bona nit. Bé, doncs ha acabat pitjor del que ens esperàvem, eh? La ferida ha sagnat. No, la segona part és un horror. És... Vaja, no és Granada, però gairebé. Equip absolutament trencat, equip absolutament desorientat, sense solucions. Això ja no és una notícia, perquè estic d'acord amb tu que Koeman ha intervingut, però vaja, ha estat gairebé un clàssic durant la seva... Espero que extinta etapa al Barça, que no ha sabut mai sortir al pas dels partits i corregir-los per millor. Ha estat, vaja, segur que tu que tens memòria per això en recordaries algun, però la tònica general ha estat que els partits acostumen a acabar pitjor del que comencen, i això que el d'avui era difícil començar-lo pitjor. Jo sempre recordo una frase teva després del naufragi de Liverpool, que era... Corregeix-me, que el futbol et va enviant missatges i te'ls envia tossudament. Sí. I el futbol li està enviant missatges a la porta. President, no sé què espera. O sigui, és insostenible. Tu creus que encara que l'Atlètic de Madrid estigui a 3 dies... És que m'és igual. I després hi hagi l'aturada de seleccions... És que sí. Això necessita sí. Una intervenció immediata? És que ja n'hi ha prou. És a dir, com a mínim la sensació que algú intervé i pren alguna decisió esportiva en el club. Decisions econòmiques ja s'ha vist que se n'han pres i segurament eren les que tocaven, però decisió esportiva gairebé no se n'ha pres cap, i jo crec que ja comença a ser urgent. I si l'entrenador que arriba no té temps d'aterrar a Madrid abans de dissabte, doncs té mala sort, el dia farà un any. Però jo, vaja, és que anem a... De cop surt un bolet com el del Llevant, també perquè és el Llevant, però això d'avui és un ridícul. Ha arribat un moment que el Barça és tan previsible que saps que pot aparèixer el bolet del Llevant, però que saps que va clar, el Benfica, no, i pots fer-ne és... i que la setmana serà dura. L'equip és un desastre, i no d'avui, i que consti que hi ha una colla de jugadors, si vols després, si tenim temps, en parlem. No, ara mateix, si vols. Vaja, començo pel que has citat tu, Ter Stegen. El primer gol crec que el Xavi ho ha definit com a que havia descobert el primer pal. Jo crec que és un gol igual de parable que el primer que ens fa el Bayern, si no m'equivoco. És a dir,
esperes més d'un porter que hem arribat a catalogar del millor del món i en nits com aquestes dius, bueno, no n'hi ha cap que sigui culpa seva, però és que no em para ni una. I a partir d'aquí, el partit d'Eric, buf, em sap molt greu, superat, perquè no? crec que és un central per un context determinat que a mi m'agradaria que tingués el Barça, molt útil, però en partits com el d'avui ja no és una qüestió de perfil, és una qüestió de perdre tots els duels individuals. El Bruno Saltó, que ja saps que és el nostre home Premier, sí. Quan el va fitxar el Barça va dir que té algunes condicions boníssimes, però físicament té un dèficit que a l'alt nivell li passarà factura. Té la sort que és jove i potser amb treball específic i segur amb experiència ho anirà corregint, però de moment és que surt retratat a cada partit gros. Va sortir retratat a Sant Mamés, el dia del Bayern tampoc no... Vaja, va patir igual que la resta de l'equip, tampoc vull ser injust ara, i avui és que cada duel l'ha perdut, el del gol i després l'expulsió ha estat la viva imatge de la impotència. I si anem tirant endavant és que gairebé et diria que només salvo De Jong. Vull dir, amb això no vull dir que vulgui carregar la plantilla perquè és la que tenim, només vull dir que no és només Koeman, ara. Sí, però la sensació, Busquets, Jordi, que jo crec que estàs fent un retrat que compartim, és que hem d'aturar la caiguda, no? O sigui, per això ho dic. Fa vertigen, és en picat i que s'ha d'aturar, perquè el partit contra el Bayern ens situa a Europa, diríem, aquesta és la nostra realitat, el partit d'avui ja no és la nostra realitat. És que és molt pitjor que el dia del Bayern, perquè el dia del Bayern t'atropella un transatlàntic europeu, un equip que és clarament candidat, vaja, és que jo... Fan golejada sense voler, gairebé. Avui l'Ina ha fet 5, el Dinamo. Clar, òbviament no he vist el partit. Ara estic veient els gols i és un vendaval. Els pobres ucraïnesos doncs, se n'han portat 5, igual que nosaltres ens en vam endur 3. I aquesta sort tenim, perquè que el Bayern sigui tan intocable segurament ens donarà alguna opció de passar si el Barça és capaç de sumar els pròxims 9 punts. Però per mi... És que crec que el Bernat fins i tot ha estat generós quan ha dit un gran d'Europa que ara mateix no és un top. És que jo crec que no és ni un gran d'Europa. És un equip gran a Portugal, però Europa ja fa segles que no és un gran. T'ha fotut una repassada a la segona part que és de por. És que, però va molt per davant nostre. És un equip molt ben construït, un equip que sap què vol, un equip que... Un entrenador que ha vist que patia al final de la primera part i ha fet retocs a la segona. I et dic una cosa, i que han sumat la sang amb l'alineació. O sigui, l'alineació de Darwin i Yaremchuk al mateix equip no ho va fer contra el Dinamo i sabia que el Barça... Se l'havia de buscar els pessigolles. És que això és el gruixut, Ricard. És que ha fet una alineació de Lliga Portuguesa, perquè Lliga Portuguesa sí que juguen junts. És veritat, sí. Per tant, segurament aquest és el nivell que ell intueix que té el Barça. Ara, també et dic que per més que posi Darwin, si la primera jugada del partit no li regales i no comences a jugar allò que dic tantes vegades, de començar a jugar amb el marcador en contra, amb aquest equip que tens, doncs, bé, segurament no hauríem vist aquest Benfica, que avui semblava el Bayern, i jo insisteixo que és que no m'ha semblat res de l'altre món. El que passa és que sí que m'ha semblat un equip seriós, amb una idea clara de què volia fer, que és el que fa molt de temps que no és el Barça. Per això dic que ja n'hi ha prou, que sobretot que faci la sensació que hi ha algú al volant. Bé, doncs escolta'm, som dimecres, demà és dijous i el Barça juga al Metropolitano dissabte. Ara farem reflexió al tercer temps. Jo crec que els terminis són massa estrets i massa justos i no tinc la sensació que la directiva hagi avançat gaire feina, com per pensar que Koeman no s'asseurà... És que aquest és el problema, Ricard. No s'asseurà, no a la banqueta del Metropolitano, perquè s'haurà de seure a un altre lloc, però que serà l'entrenador del Barça. Però vaja, ara en parlarem. Jordi, el millor? De Jong. Gràcies. Luke no, Frenkie, ja ho entenc, ja ho entenc, Frenkie. Gràcies. Au, bona nit. En el temps que tardes a escoltar aquesta falca, hem analitzat l'aigua de l'aixeta diverses vegades. L'aigua de Barcelona i la seva àrea metropolitana és una de les aigües més controlades del món, gràcies a l'esforç d'un equip de professionals que fa més de 30 controls de qualitat cada 5 minuts per garantir la millor aigua per tu i pel planeta. Aigües de Barcelona. La gestió responsable. Está perdiendo rápido el partido. Yo creo que el equipo ha jugado bien hasta el 2-0. Pero la gran diferencia es que ellos marcan y nosotros no marcamos y hemos tenido 4 oportunidades muy claras de marcar y así cambias un partido así, y si no cambias y ellos marcan de los pocos oportunidades que han tenido, marcan 3, es la gran diferencia.
ha estado Ronald Koeman a Movistar Liga de Campeones. No, el equipo atrás puede ser en los últimos 15 minutos, pero también es un calidad de ellos, que donde tiene mucho físico, además muy rápidos y a veces difícil controlar, pero la segunda gol yo creo que, y también la primera, tenemos que defender mejor. Y blando puede ser una palabra, hay mucho más equipos que nosotros que son físicamente mejores. Entonces parece blando. Nosotros optamos. Sí, de cop i volta la televisió ha deixat d'emetre el so de... Sí, de un problema de connexió. No, aviam, esperem un moment. No, ja han tallat la connexió. Ah. Doncs bé, n'hem tingut prou. Ara arribarà la sala de premsa, però ha vist un partit... Crec que hem jugat bé fins al 2-0. Sí, i que el bé, té raó que podria haver canviat el resultat. Mira, abans que torna. Vitro que no saca la segunda tarjeta. Entonces hay que... En un juego que hemos hecho de arriesgar, de presionar, teniendo un jugador a partir de 25-30 minutos con una tarjeta, y además casi el árbitro sacó la segunda, y con Frenkie tuvimos un jugador con balón mejor que Gerard en ese sentido. Y hemos visto esto durante muchas fases de partido, pero si no marcas la gol, el gol... No, tienes razón, así funciona. Sergio, decía Sergio Busquets que es una situación crítica. Hablábamos del nivel de la plantilla, decías, hay equipos que son mejores en esta Champions para competir. ¿Le puede dar o puede ser el nivel del equipo para no pasar esta fase de grupo, Ronald? No, yo no voy a discutir el nivel de este equipo. Yo creo que si Sergi Roberto ha dicho esto, es diferente que él ha dicho hace una semana. Entonces quiere decir que todo el mundo sabe el problema del Barça hoy en día. Y he dicho yo, ha dicho él, y no se puede opinar de un equipo que no es del equipo de muchos años pasados. Y esto hemos visto en momentos durante el partido. Es así. Bueno, que para mí no, para mí es más claro que agua. La última. Sé que no hablas del futuro, pero te tengo que preguntar por tu puesto. No sé si te sientes respaldado, si crees que puedes continuar. ¿En qué situación estás ahora mismo como entrenador del FC Barcelona y si tenderías un cambio? Bueno, solo puedo opinar de mi trabajo con el equipo. Me siento muy respaldado por mis jugadores, por la actitud que tiene, y los demás no sé. ¿Y por el club? No sé. Gràcies, Ronald. Vale. Les paraules de Ronald Koeman. Bé, no ho sap, eh? Sí. Quan no ho saps... Les dues últimes respostes semblen... que està posant ja punt i final a la seva etapa com a entrenador del Barça. Aviam, tenim al Borda ja la Sònia? Aquí. Hola, bona nit. Doncs ja pots tirar la música, Sam. Vicepresident Borda. Ho farem bé, això. Borda, bona nit. Bona nit. Sònia, refresc. Per dir alguna cosa. Hola, bona nit. Per dir alguna cosa. Un bon refresc, avui, eh? Sempre bé. Déu-n'hi-do. Començo per aquí. Què us ha semblat el que ha dit Koeman? Ah, per el... Home, sí. Sí, tens raó. Home, que no sap, és que la pregunta és molt directa, si se sent el suport del club, i la resposta també és molt, queda molt clara, que no ho sap. Jo crec que ell és el primer conscient que ara mateix, si ell estava pendent dels resultats i aquest 0-3 el deixa més a la corda fluixa que mai. Sí, a mi m'ha sorprès fins i tot que digui que se sent amb el suport dels jugadors. Perquè clar, no tinc clar que tota la plantilla remi a favor. Ja, però és que quan ell ha dit sento el suport dels jugadors, jo crec que ho ha dit per precisament deixar clar que de qui estava parlant era del vestidor i no de més amunt, no? Però no tinc clar que dins del vestidor tothom remi la mateixa línia o que tingui el suport del 100% de tots. Però en qualsevol cas, a mi m'ha sonat epitafi també, a darreres declaracions, saber què passa en les pròximes hores. Sí, és que diu això, que no sap si té el suport del club, no ho sé, i a més, més que aquí se l'ha entès clar, perquè en la penúltima resposta jo no hi he entès res del que ha dit. En la penúltima? No, la penúltima, la que havia... La que parlava de Sergi Roberto, sí, allà no... Sí, home, però... Sabia referir a Sergi Busquets. Sí, s'està confós amb Busquets i Sergi Roberto, però home, aquí ve a dir que és que la veritat del Barça, el seu punt de vista claríssim,
és que no és d'avui, és que és un equip d'un nivell inferior al de fa uns anys, més claro que l'aigua, ha dit. Sí, això és del sí, que passa que ha dit alguna cosa així com jugadors... aquí no pot opinar qui no ha estat en el Barça en anys anteriors, però si està parlant precisament de jugadors que sí que ho han estat... Sí, jo crec que aquí s'ha expressat malament, sí, jo crec que volia dir que no es pot comparar aquest Barça amb el d'anys anteriors. Exacte, sí. La seva teoria és que treballa amb el que té i Sergio Busquets avui diu que és el que hi ha. I llavors diu, bueno, és que no podem comparar el que tinc ara amb el que hi havia altres anys. Bé, en qualsevol cas, hi ha d'haver una intervenció ja immediata i estructural, més enllà de relleu a l'entrenador. Aquí el que no es pot fer és seguir fent el ridícul a Europa, i avui ha estat molt humiliant i ridícul. Ell insisteix en... Avui no ha dit és el que hi ha dit és més clar l'aigua, però és una altra versió, eh? Sí. Insisteix en que l'equip és tou perquè... Però no se n'adona que les seves intervencions... Bueno, o com a mínim no ho reconeix públicament, que li ha fet mal a l'equip el canvi de De Jong, que és que encara diu, no, és que amb De Jong teníem un jugador que sortia millor des del darrere. Si és que el partit ha estat d'una manera i d'una altra molt diferent quan ha fet el canvi. I és que ell parla de fins al 2-0 hem estat bé, però clar, si no marques no tens raó, i tu et planteges per marcar s'ha de xutar porta i s'han de tenir ocasions. No, i a partir del canvi de Piqué ja no has tingut res més. No, has tingut aquella ocasió que era fora de joc, que Luc De Jong amb la panxa ha enviat fora sense porter també, i la res més. I la que ha interromput De Jong, que s'ha posat al mig, no? Sí, això és la primera part. La primera mitja hora de partit, el Barça per mi és millor que el Benfica, és un partit per anar-lo guanyant. Sí, és que la primera mitja hora del partit forma part del context actual del Barça, que és una part equilibrada, però que si tu ara mateix comences perdent un partit i si més falles gols a porta buida, no ets tan superior als rivals com per endur-te aquells partits. Però és que a partir de la mitja hora ja estem parlant d'una altra cosa, estem parlant de l'episòdic naufragi del Barça a Europa, però que era amb el Bayern i ara ja és amb el Benfica. A De Jong no el podies trobar al mig. Però el canvi de Piqué s'havia de fer, és a dir, Piqué estava en una situació temerària i amb una actitud que s'estava jugant. Poses a Minguesa, poses a l'Anglès... Sí, però has empitjorat, amb aquell canvi has empitjorat l'equip. Bé, Antia, havia entès que no s'havia de fer el canvi. Jo crec que Piqué en aquella mitja hora ha navegat de... Has fet el canvi per evitar riscos? No, per no quedar-te en 10, perquè Piqué anava a veure la segona droga i... A posteriori, fer el canvi ha estat una mala decisió. Fent-lo com l'has fet. Clar, la decisió que has pres. O sigui, la solució adequada al totalment. De fet, això Koeman ja ho va fer... Koeman ja ho va fer a París. Quan va veure que Mingueza era a punt de veure la segona groga, el va substituir. El que passa que avui però, no, de les poques no decisions ha decidit bé. Però aquesta avui, lectura és bona. Sí, exacte. El problema és si trobes la solució adequada al problema. El problema hi era, i ell reacciona ràpid. Falta veure si era la decisió més adequada. Sóc a la sala de premsa perquè estic esperant que arribi Koeman perquè ens doni més explicacions aquí. Hi ha hagut un moment quan s'ha tallat amb... s'ha perdut la comunicació, que estava responent a una pregunta que no tiene razón, li ha dit a Ricardo Rossetti, que tampoc és un entrevistador que sigui que busqui l'agressivitat en les preguntes ni la polèmica perquè sí, però jo també el veia crispat, eh? Potser la roda de premsa serà distreta. Bé, home, és que sap que és un moment agut, és un moment dolorós, com deia el Borda, és una derrota que fa mal perquè sabem que el seu cap penja d'un fil, però també sabem que qualsevol ensopegada clara, fos del resultat o fos de la imatge de l'equip, i avui sí, conjugant totes dues, és difícil pensar en que aguanti. El que passa és que ara ho comentarem, queda molt poquet, queden gairebé 48 hores per anar a Madrid, com per pensar en un canvi. Et tinc molt callat, Bernat. No, us estava escoltant. Jo crec que és un dia molt trist perquè hem d'admetre que el mite del barcelonisme Ronald Koeman a la banqueta... És que vaig a dir-ho com penso. És incompetent. És a dir, ara entra a la sala de premsa al mite. Mira, m'ho deixo aquí. Ja continuem després. Comencem la roda de premsa amb el tècnic del Futbol Club Barcelona, Ronald Koeman. Primera pregunta, Ricard. Et volia demanar per el moment del canvi de Piqué. Fins aquell moment, el Barça havia arribat amb De Jong des de la segona línia moltes vegades a l'àrea. És evident que al darrere hi havia un 3 contra 3
perquè despenjaven Darwin, Rafa Silva i Yaremchuk, però has dubtat en algun moment de despendre De Jong del mig camp pel tot el que us havia donat en atac? No, primero piensas de cambiar Piqué por tener un tarjeta casi la segunda en el minuto 20 y pico de partido, que es arriesgado, presionamos mucho, hay mucho espacio, ellos con gente rápido arriba, es la cuestión de cambiar. Y después piensas quién puedes poner ahí, porque estamos perdiendo tener un hombre más en el medio campo y durante, a partir del minuto 30 pico hasta el minuto 60, yo creo que hemos visto un equipo que ha controlado el partido, han creado sus oportunidades, ya lo sé, que en los 3-4 oportunidades antes, en los primeros 30 minutos, Frenkie estaba allí, pero también ha sido uno de los jugadores que ha fallado arriba de no empatar el partido. Entonces, para mí ha sido un cambio de posición importante y claro, si no marcamos, ya lo sé cómo es, entonces no tengo razón. Televisions, dient que no saps si tens el suport del club, del president, entendries que el president Joan Laporta decidís prescindir de tu, que apostés per un canvi a la banqueta, et sents més fora que dins ara mateix? Bueno, como he dicho otro día, de mi futuro no puedo decir nada, porque no sé cómo piensa el club en ese sentido y no quiero contestar más preguntas por eso, porque no está en mis manos. Y ya veremos. Adrià. Hola, mister. Buenas noches. Adrià Albets, en directo en el larguero de la cadena SER, Inmoguts, de SER Cataluña. Usted, el otro día, en el discurso que hizo en la sala de prensa, decía que en la Champions no hay que esperar milagros porque este equipo está en construcción. Lo que ha pasado hoy aquí en Lisboa, ¿es porque este equipo no da para más o Ronald Koeman asume algún error quizás en el planteamiento del partido? Bueno, al final el culpable es el entrenador. Pero yo creo que durante muchas fases de partido el planteamiento ha sido muy bien, porque fuimos superiores a ellos. Y claro, a partir de 2-0 entiendo que tuvimos más problemas, pero yo creo que hemos tenido las oportunidades para marcar dos goles en el partido. Entonces, no hemos sido inferiores, hemos sido inferiores en la efectividad del partido. Elena. Hola, Ronald. Acaba de decir hace unos minutos... Aquí, el micrófono está allí. Hola, Ronald. Elena Condis, para el partidazo de la cadena COPE. Acaba de decir que todo el mundo sabe cuál es el problema del Barça. ¿Cuál es? No he dicho, bueno, seguramente todo el mundo no, porque estamos en un momento donde cambiamos muchas cosas, donde falta mucha gente. Entonces, yo creo que no te falta repetir. Alfredo. Buenas noches, mister Alfredo Martínez, para Radio Estadio Noche de Onda Cero. ¿Tiene usted la sensación de que vive su momento de más debilidad en el club? Han perdido dos partidos en Champions, 6 goles encajados, 0. La situación en Champions es muy delicada. ¿Siente que es su momento más débil como entrenador? Yo creo que para cualquier entrenador siempre es complicado estando en el Barça si ganas dos partidos de Champions League y... Sin ser realista de muchas cosas, de que es una situación delicada. Entiendo, entiendo perfectamente. Entonces, es intentar cambiar cosas, intentar dar tiempo al equipo una vez más. Y hay equipos en cosas del fútbol
como hoy también, el tema físico, el tema velocidad, somos inferiores. Entonces, donde se tiene que ganar es con los jugadores que tenemos, es jugar nuestra manera, tener posición de balón, crear oportunidades. Y esto hemos hecho, pero si no marcas, no ganas un partido. Entonces, y entiendo, porque se fija mucho a un resultado final, acepto, es así, y ganar un partido, hay tranquilidad. Ahora perder un partido, futuro del entrenador, en este mundo vivimos y hay que aceptarlo, si no, mejor ir fuera. Boa noite, Sr. Ronald Koeman, Walter Madureira, em direto para Sport TV de Portugal. A jogar assim, até onde jogando é que acha que o Benfica assim, pode ir? Onde cree que Benfica pode ir na Champions? Bom, o Benfica é demonstrado em seu campeonato um equipo forte. Eu creio que hemos visto hoje também sua qualidade, seu sistema, três centrales. Y nos han hecho daño en momentos. Nosotros hemos hecho daño a ellos también en varios momentos de crear pases por dentro de las líneas. Hemos creado oportunidades de marcar. Y el resultado final, para mí no es un resultado que yo he visto sobre el terreno de juego. Josep Capel de Radio Nacional. Buenas noches, Ronald. Decía estos días atrás que la calidad, que su plantilla respecto a otros años ha perdido calidad. Es algo que es indiscutible. Y ahora, por ejemplo, decía que sus jugadores respecto a otros son peores respecto, por ejemplo, a velocidad, a fuerza. Me gustaría saber en qué considera usted que sus jugadores y su plantilla es mejor. Ya no digo respecto al Bayern, sino, por ejemplo, equipos como el Bayern. Equipos como el Benfica o el Dinamo de Kiev. Es optamos por un juego diferente, porque estando en el Barça hay que jugar bien, hay que jugar al ataque, hay que ganar. Entonces es el camino más complicado para todos los equipos, porque hay otros equipos que pueden jugar con tres centrales, no hay ningún problema, que pueden esperar a defender y jugar contraataque. Nosotros somos diferentes y la diferencia también es efectividad en el partido de hoy. Hemos perdido jugadores que han marcado la diferencia todas las temporadas. Y tenemos ni un extremo derecha, quitando Demir, pero es una promesa en banda derecha, porque nos falta Dembélé, nos falta más jugadores en ataque. Entonces intentamos, a pesar de dificultades que tenemos, hacer nuestro juego, tener balón, atacar, presionar. Pero hoy en día, y siempre ha sido en el fútbol, que si no marcas, no se gana un partido. Raúl. Ronald, aquí, Raúl Fuentes de Radio Marca. Decías ayer en la previa que nunca un segundo partido de seis en Champions podía ser decisivo, pero ahora el equipo es colista con 0 puntos, 0 goles a favor, 6 en contra. ¿Ves al Barça, al equipo, en octavos de final? Sí. Sí. Ganamos los 2 partidos contra Kiev. Y si Bayern demuestra el mismo contra Benfica, tenemos 6 puntos y ellos 4. Y tenemos Benfica en casa. Yo creo que tampoco es tan complicado. Boa noite, Ronald Koeman. Claro, Osório, RTP. Tem falado consecutivamente numa equipa... Has hablado en un equipo en formación. Acha que tiene que crecer. Falaría nisso se Messi não tivesse saído e a culpa deste percurso. ¿Crees que darías el mismo con Messi? ¿O crees que la salida de Messi tiene influencia en estas dos derrotas? Ya he dicho varias veces que el equipo está cambiado. Hemos perdido jugadores que han siempre marcado diferencia. Entonces es un momento de
aquí está el equipo y estoy cansado de repetir siempre lo mismo, pero que es, para mí es hoy la realidad. Y no estoy que no soy culpable o hay que aceptarlo, pero hoy en el partido también tenemos que exigir más a los jugadores, porque primer gol no podemos dejar tan fácil a entrar y marcar, y también la segunda, y se puede, se tiene que exigir, si creamos 4 o 5 oportunidades grandes a este nivel de competición, hay que meter mínimo 2. Entonces son las dos cosas. Entonces, para mí ha sido la diferencia en uno y el otro equipo. Gracias. Bona nit. Doncs Ronald Koeman, avui exigent i crític, fins i tot amb els futbolistes. Serà el protagonista del tercer temps. Vaig a recuperar posicions a la cabina de premsa i continuem fins les 12. La transmissió d'en Torquemada. Què us poso? Per mi una estrella. I per tu? Jo també una estrella. Ara estem d'acord. Estem d'acord. Estrella Damm, la cervesa del Futbol Club Barcelona. Frenkie de Jong als micròfons de Movistar. Frenkie, quina ha estat l'explicació que tens que pel partit d'avui? Es un momento difícil ahora. Ellos marcan muy pronto el primer gol, eso siempre es difícil luego, pero creo que en la primera parte no hemos jugado mal, hemos creado ocasiones, peligro, tenemos que marcarlas. Y luego en la segunda parte, después del segundo gol, no sé, todo está un poco abierto y ya, no estaba bien. ¿Por qué se hacen daño tan temprano y con tan poco? Primer disparo a puerta y el gol, no sé si sois un equipo muy blando, si os ha faltado agresividad, concentración en el inicio del partido. No sé, creo que estamos concentrados desde el inicio, pero siempre puede pasar cosas así, era un momento, no sé, de mala suerte, pero no tiene que pasar, ¿no? Acaba de decir Sergio Busquets, estamos en una situación crítica. Estamos hablando de el nivel del equipo, ¿para qué le puede dar en esta Champions? ¿Tú crees que le puede dar al final para no pasar en la fase de grupos? ¿Perdón? Digo que si el nivel del equipo puede al final dejarle fuera de la fase de grupos. Estamos empezando muy, muy mal. Pero todavía quedan partidos, y si ganamos los partidos tenemos chance. Si hay chance, tienes que pelear, y todavía tengo confianza que pasamos del grupo. ¿Qué solución tiene esto? ¿Qué solución? El equipo, los problemas, ¿qué soluciones puede tener? Tenemos que seguir luchando, estar juntos, porque tenemos que seguir y pasar de esta situación. Y solo escapas de situación cuando trabajas muy duro, estás unidos como equipo, y eso vamos a intentarlo. Todavía no sabemos qué va a pasar con el futuro de Ronald Koeman. En el vestuario, ¿qué pensáis cuando se habla de una posible sustitución del entrenador? No puedo decir nada sobre este tema, no es sobre mí. ¿Tú crees que es el problema? ¿Que cambiando el entrenador se puede solucionar algo? No. ¿Cuál es el ánimo ahora mismo del equipo viendo lo que le está pasando, sobre todo en la Champions, donde no acaba de conseguir una alegría, Frenkie? Es muy difícil, hemos perdido los 2 primeros partidos en el grupo, no hemos marcado ya, entonces es muy, muy, estamos en una situación muy complicada, pero tenemos que seguir y mirar adelante. La última, individualmente hay que dar un puñetazo encima de la mesa, individualmente los jugadores habéis hablado de dar ese paso adelante, no sé. Sí, claro, estamos intentando todo, estamos trabajando mucho en los entrenos, intentamos lo máximo en el campo, pero hoy no estaba el día, claro. La TDT a Catalunya Ràdio. Així doncs ens fa mal la gola, eh? A veure, obre la boca i digues a... Barça! Ja ho entenc. Prova de cridar menys i aplaudir més. Tranquil, en els teus moments A estem amb tu. Assistència sanitària. Partner mèdic oficial del Futbol Club Barcelona. Continuem aquí a l'estadi de l'Ús, a Lisboa, on el Barça ha perdut per 3-0
en un partit lamentable, segona jornada de la fase de grups de la Champions, segona derrota, 0 punts després de dos partits. Deixem que el Ricard recuperi, que acaba de pujar de la sala de premsa on ha parlat Ronald Koeman. I ara que no pots parlar, parlaré jo, Ricard, perquè no sé fins a quin punt, per mi, té avui, ara, sentit analitzar el que pugui dir Koeman. I ho dic perquè jo crec que ja és igual. Jo crec que Koeman, si no és dissabte perquè no dona temps, l'aturada de seleccions farà que el seu relleu sigui una realitat i deixi de ser entrenador del Barça. Jo crec que avui Koeman s'ha fet l'arakiri, avui Koeman s'ha autodestituït. Si faltava algun ingredient perquè això passés... Al camp o la sala de premsa? Al camp. Al camp, al camp, al camp. Al camp. Al camp. Per això jo, si vols, en parlem, però hi ha les justificacions, les excuses, els seus arguments, el defensar-se... Avui ha estat molt crític amb els jugadors, no? Amb De Jong, amb Frenkie De Jong, és que ja ha fallat. Xavi, la pregunta sobre Frenkie De Jong, per mi ha donat el titular. Frenkie també ha fallat. Ha fallat, com diem. Si ha fallat, també, doncs, al darrere, perquè al davant no ha estat al nivell. Va, un altre partit del 30 al 60, també. I doncs De Jong li ha tornat dient que no era la solució fer fora l'entrenador? És a dir, que... Era prèvia a l'entrevista. Ha dit un no a seques, eh? Però... Tampoc ha estat esplèndid, De Jong, defensant-lo. Del 30 al 60, diu que ha estat un control de partit. Recordem que només una anècdota, al minut 6 de la segona hi ha aquella excursió de Ter Stegen pot marcar Darwin. O sigui, el partit surt l'equip surt a la segona part fred. Fora. És que l'anàlisi que fa Koeman del partit és com si el partit s'hagués acabat al minut 30. Que aleshores sí... No, però diu que del 30 al 60 han controlat. No, però vull dir que si de l'1 al 30 hagués acabat el partit, ell podria dir, clar, tu pots fer moltes coses, però si després no marques quan tens oportunitats... Perquè realment ha estat igualat en aquell Té raó en coses, Vull no dir, pots fallar el gol que ha fallat Luc de Jong. No pots fallar el gol... Allò et canvia el partit. No tens els jugadors que t'han marcat diferències les últimes temporades, et falta velocitat i físic... O sigui, aquest plantejament, després nosaltres hem de jugar una altra cosa, per tant, hem de tenir més control. Aquí és on comença a patinar. Però si has de tenir més control, juga amb un quart migcampista. Si tu entens que no tens velocitat i físic, has de tenir més pilota, que has de jugar al teu ritme, doncs diríem que juga amb això. El que passa és que està tapant forats per una banda i per l'altra vol, entenc que ha de jugar una altra cosa, però no ho reflecteix prou. L'aposta no és prou convincent. Tot i això, jo he tingut la sensació de la roda de premsa avui que s'ha deixat anar una mica, ha començat a repartir una miqueta. Aquesta nit no el fan fora. No, aquesta nit no el fan fora. Jo crec que el tema del... Un moment. Deixa'm pel gran titular de la nit. Perquè ara mateix... Aquesta nit no el fan fora, aquesta Xavi. Aquesta nit no el fan fora. El Ramon Salmurri ha confirmat que aquesta nit en calent no hi haurà cap decisió, que tornaran a Barcelona. Demà és dijous. El president Laporta ha baixat al vestidor. Avui, Per donar suport després del partit, si ha estat al vestidor de l'ús. Ara tornaran. Sembla ser que l'ambient... en l'expedició de tornada, com a mínim, entre els directius que han viatjat, és d'indignació. Fa uns dies... Indignació amb qui? Amb Koeman. Fa uns dies la idea era esperar a l'aturada per prendre una decisió. Sí. D'acord? Si no passava res, molt bèstia. Sí. Ara es tracta de saber si demà al matí, quan es desperti, després de tornar a Lisboa, a la porta, això que ha passat avui, encara li sembla bèstia o no. Jo tornaré a ser pesat. Em deixes dir una cosa, Ricard? Sí. Abans, al Barça hi havia algú que hagués pogut agafar l'equip durant dos o tres partits, i ara no. I aquesta situació també és part del problema. Però jo sé que sóc molt pesat. No cal que algú agafi l'equip per dos o tres partits. Perquè et costa Déu i ajuda a trobar un relleu a la banqueta. Doncs, però és que fa 7 mesos que el podrien... Ja sé que és redundant aquest discurs, Però vull dir, que tens raó, perquè tu el que dius és manifestes cert desconcert de dir qui ha de ser, doncs com a mínim tindríem un pont. Però aquesta seria una solució a curt termini. Però com diu la Sònia, és que la de mig termini l'hauríem d'anar avançant, perquè és que si no és que se'ns escapa la temporada. No n'hi ha ni a curt, ni a mig, ni a llarg ara mateix. Aquest és el vertigen que hi ha ara mateix. Anem a repassar els punts capitals del moment. Primer, agrair la informació al Salmo, que diu que aquesta nit no hi haurà destitució de Koeman, que es tornarà a l'avió, que veurem quina tornada, que els directius que han vingut a Lisboa estan enfadats amb Koeman, i que depèn de com es llevi... Amb la imatge de l'equip. Sí, ja ho entenc, que només amb Koeman, però vaja, que Koeman no l'alliberen del desastre, i com que és la part que penja, la part vulnerable, per això feia l'èmfasi. Demà és dijous, dissabte el Barça juga al Metropolitano. A mi em sembla que en dos dies...
ara en dos dies, i sabent que és un partit de Lliga, que no, no ve de 3 punts, una altra cosa és que el Barça jugués contra el Dinamo de Kiev demà passat, jo veig difícil que Koeman no hi sigui al Metropolitano. Vosaltres ho veieu possible? Que no hi sigui? Ràpidament, sí. Sí, sí. Tu ho veus possible, Xavi. Sí. Tu, Bernat? Jo ho veig molt difícil. Tu, Borda? No, molt difícil que no hi sigui o que hi sigui. Sí, que no hi sigui. Jo crec que no hi ha temps material. Bona, jo crec que passarà tota l'aturada. Sònia? Seri no hi serà, perquè està sancionat, però... Que no sigui formalment l'entrenador. Sí. O sigui... Com que total tampoc hi serà, però vaja, jo imagino que l'aguantaran fins l'aturada, sí. Val, o sigui, excepte el Xavi, que no ho descarta... A mi no m'ho descarten, des de la directiva. No t'ho descarten no. Des de la directiva. Per tant, tu ets l'únic informat, perquè nosaltres estem especulant. Però la decisió no està presa, no. Però alguna cosa és... Els que especulem entenem que no és el més lògic, però el que té informació deixa oberta la possibilitat que Koeman no sigui dissabte al Metropolitano. Per tant, estem parlant ja d'una cosa important. Però, com deia el Bernat, ara hauríem de sortir de Koeman, però vull aprofitar per parlar del que ha de venir, perquè ha de venir un entrenador nou, sigui aquest diumenge, o sigui la setmana que ve, o sigui en l'aturada de seleccions, o sigui demà passat. Bé, aleshores... a l'estiu també estàvem així, Només... No, però bé, ara nosaltres t'aclarirem les coses perquè vegis que a l'estiu no estàvem així. Ah, no? T'ha agradat aquesta frase? Sí, molt, perquè jo el que vull dir és que no descartaria cap escenari. Quin més dels que he dit? La continuïtat de Koeman. La continuïtat de Koeman. Per no trobar... Sí o no? No. O sigui, Borda i Jalmà, considereu que hi ha possibilitats que Koeman, tornant de l'aturada de seleccions, sigui entrenador del Barça? Jo crec que, evidentment, no serà... O sigui, no és la primera opció de la junta directiva, però així estàvem a l'estiu i vam acabar amb Koeman. No estàvem a l'estiu així, estàvem en una situació no tan aguda com ara. Un moment, i després del Bayern i després del Granada, la situació d'indignació que ens ha traslladat Xavi Campos de la junta directiva era exactament la mateixa que avui, probablement. Tu m'estàs dient que tu veus opcions que, tornant de l'aturada de seleccions, Koeman sigui la banqueta del Barça. Jo dic que de la mateixa manera que no descarto que s'assegui al Metropolitano, veus vaja, opcions, no s'asseurà... Per tant, és fàcil, veus opcions, opcions que Koeman sigui entrenador. Sí. Tu també, Borda. No sóc tan agosarat com la Sònia, però no descarto absolutament res. Molt bé, o sigui, que veieu opcions, veuríeu opcions, que això demostra una mica el moment d'incertesa que vivim. És que bàsicament el que no veiem és un pla. És que jo, ara m'explicaràs la diferència, però és que per aquí ja hem passat, que no hi havia... O sigui, nosaltres no donàvem... No, però els marcianitos va perdent vides, com a... Sí, va perdent vides i en 7 mesos ja és greu que estiguem com estem, però hem avançat una mica. Perquè si no haguéssim avançat res, aleshores sí que estaríem amb, no amb un problema, amb 14 problemes. Tu Xavi creus Campos. Que Laporta confiava en Koeman a l'estiu? No. Exactament el mateix. Tu creus que Laporta s'ha apropat més a possibles objectius que l'estiu? Sí. Vols dir que fet marxa enrere? Doncs aleshores no som al mateix lloc, és on vaig ara. O sigui, on vaig és que, com que han anat passant coses, Laporta, que va lent perquè no té un ideòleg i no vull tornar a entrar, s'apropa als possibles objectius, perquè sap que en algun moment haurà d'actuar. Aleshores, els possibles objectius. Xavi, quants entrenadors hi ha a la llista de possibles entrenadors de Koeman, substitut de Koeman, possibles entrenadors de Laporta, a curt termini? 5 candidats. Vinga. Hi ha 5 candidats. Vol dir que ara mateix no s'ha fet encara una selecció definitiva perquè no en queden 2, n'hi ha 5. Aquesta informació és de fa 72 hores. Sí, no, en aquestes 72 hores hem avançat poc. 5 candidats. D'aquests 5 candidats diríem que n'hi ha 2 o 3 que estan més a prop. Sobretot 2, diria. Hi ha un tercer que no... Que també ara parlarem del tercer. I n'hi ha 2 que jo no sé ni quins són. O sigui, conec la identitat de 3 doncs candidats. Doncs va, tira. Sí. Xavi Hernández. Sí. No hi ha cap gran sorpresa. Hi ha un nom que a mi em sorprèn, però no, ja s'ha publicat. Xavi Hernández, Robert Martínez. Sí. I Andrea Pirlo. Correcte. Aquests 3, tu dius els noms i jo ja dic... que l'entrenador serà un d'aquests 3, o sigui, els altres 2 estan allà per si, per si fallen els 3, diríem. Quins són els altres 2, tu ho saps? No, però és que no estan, o sigui, no estan a la graella. Estan perquè, és clar, si fallen aquests 3 no hauràs d'anar al quart i potser, com diu la Jalmà, quan tornem de l'aturada entrarem en la segona fase. N'hi ha 3. De Xavi i de Robert Martínez ja sabíem que estaven a la llista, i hi ha l'aparició...
sorprenent d'Andrea Pirlo, que crec que el Gerard Romero va ser el primer que va donar aquest nom. La sensació, Xavi, però, és que Andrea Pirlo pot ser que estigui una miqueta per darrere de la parella, diríem, candidata, no? Això mateix. Molt bé. Jo d'Andrea Pirlo he de dir que Laporta no està convençut ni amb Xavi Hernández ni amb Robert Martínez. La raó principal, com ha dit la Sònia, és que si hagués estat convençut, a l'estiu ja hauríem, ens hauríem apropat prou. De Robert Martínez, perquè hi ha alguna cosa futbolísticament que no l'acaba de convèncer sobre les seves conviccions radicals. Tot i que és una aposta ferma de Jordi Cruyff, que ja sabem que té relacions molt estretes amb Robert Martínez i confia plenament en el tècnic ara mateix seleccionador de Bèlgica, que en aquesta aturada de seleccions tindrà la Lliga de les Nacions. Sobre Xavi Hernández ja sabem que hi ha hagut aquí un distanciament, que no sé si prové, perquè no ho sé, de la campanya electoral amb Víctor Font, però que Joan Laporta no entrava, diríem, en el canal Xavi Hernández, tot i que fa la sensació, amb molts parts del barcelonisme i també parts de la directiva, que és l'opció que més atractiva, la més estimulant, la que pot reconciliar-te directament amb el cruifisme, la que fa que sigui una persona amb personalitat, que pugui apostar per la gent jove, que tingui un treball a llarg termini, que tingui més un pla. Però Joan Laporta, si no desmenteix-me, Xavi, el que ha fet els últims dies és obrir aquesta opció. Sí, sí. L'ha obert, que no estava oberta. No ho estava. L'opció Pirlo, eh? L'opció Xavi Hernández. L'opció Xavi, sí, Xavi, Xavi Hernández, sí, sí, estava tancada, o sigui, fins que ha arribat un moment en què ell... L'opció Xavi Hernández, i ho va dir a l'11 fa 3 setmanes, tot té el seu temps... Semblava que la allunyava del present. Té algú al seu entorn que li defensa l'opció Xavi bastant fervorosament. Sí, que ja li defensa. Sí, algú que vaig veure a l'autocar del viatge a Cádiz, que va ser un desplaçament bastant productiu, també ho dic, per obrir aquesta opció Xavi Hernández, perquè la realitat, diríem, que et va situar en el lloc, i tot i que Joan Laporta no ho veu clar. Amb això vull dir que Laporta ha obert l'opció Xavi Hernández, que té gent al voltant que li recomana que és l'opció, però que no viu el millor moment de confiança amb Xavi, pel que sigui, perquè això deu ser molt íntim. Què passa? Que vaig al tercer nom. Borda, això t'agradarà. L'opció que a Laporta li va, la que li crida l'atenció és Andrea Pirlo. Jo t'ho dic així. T'explico per què. Primer, perquè ell vol un Rijkaard 2.0, perquè és la seva opció. L'opció de Xavi és l'opció del barcelonisme, l'opció de la directiva, l'opció de l'entorn, no és la seva opció. Ell considera que no està convençut amb el tema de Xavi, segurament, que és l'opció fàcil. Però Laporta no ha començat mai els projectes esportius per una opció fàcil. No ho va fer amb Rijkaard, ni tan sols amb Guardiola. No ho oblidem, eh? Recordeu aquella frase de Guardiola de a que no hi ha... No tindràs collons per fer-ho. No tindràs collons per fer-ho. Aquesta és l'opció d'Andrea Pirlo, que replica una mica Rijkaard. Un símbol del futbol, elegant, respectat per tot el món, admirat, amb un perfil futbolístic, en el cas de Rijkaard pertanyia a l'escola Ajax, però en el cas de Pirlo contracultural des del punt de vista italià, per tant podria haver estat un defensor de la idea Barça, barat, perquè és un entrenador que no té equip ara, sense experiència, perquè només té un any a la Juve, com tenia Rijkaard un any a l'Esparta de Rotterdam, sense èxit a l'experiència, com tenia Rijkaard a l'Esparta de Rotterdam i com Pirlo a la Juventus, amb un únic dubte, que és la convicció futbolística d'Andrea Pirlo. Perquè Andrea Pirlo no s'ha educat en el cruifisme, Andrea Pirlo és veritat que sempre ha respirat, diríem, atreviment futbolístic, però la seva etapa a la Juve no va ser... L'obra que hem vist d'Andrea Pirlo no és una obra convincent per els ideals, diríem, cruifistes. I això és el que jo crec que penalitza molt a Pirlo, perquè o Pirlo sedueix molt a Laporta, o Laporta tampoc veu aquí, diríem que la convicció radical futbolística, encara que a ell li podria agradar que fos la figura que necessita. Aquí deu haver Albertini fent força per Pirlo. Bona clau aquesta que ha donat al Borda. Jo us dibuixo aquest escenari dels tres entrenadors. Com que encara som aquí, jo crec que tres dies de reflexió ho remataran. Per tant, la tria la fa el president Joan Laporta. I la reflexió... El director esportiu és el president. Home, sí, el director esportiu no n'hi ha.
fa les funcions de director esportiu al president. No, no, però està bé, perquè en el tema Rijkaard, allà hi havia l'assessor extern, que era ni més ni menys que Johan Cruyff, la gent que tingués la junta directiva, i Chigui Begiristain. Vull dir que d'aquell procés de reflexió en va sortir l'aposta per Rijkaard, i crec recordar que la primera opció era Koeman. Era Koeman, sí, sí. Clar, ara tot aquest procés de reflexió és gairebé individual amb els defensors de cada nom. Corregeix-m'ho si m'equivoco, perquè igual hi ha una comissió d'experts analitzant-ho que jo desconec. No, no. Doncs, diríem, tots els canals van a la porta. Però és veritat que té gent al voltant, Jordi Croft, Mateu Alemany, fins i tot Ramon Planes, Alejandro Echevarría per la relació que els ocupa i per la proximitat amb Xavi Hernández. Vull dir, hi ha molts actors a la pel·lícula. Això ja no ho canviarem, el tema del projecte esportiu, diríem, no ho canviarem. Ara hem de pensar en el projecte de banqueta. Bé, doncs ara ja, Sònia Gelmà, jo ja t'ho deixo al tot costa amb tu i al costa, i ja ho remetreu d'aquí 3 dies. Demà hi ha reunió prevista amb la Porta i la gent del seu àmbit més pròxim al Barça. I es prendrà una decisió en un sentit o l'altre. Hi ha algun vídeo, un d'aquests vídeos que... Últimament, no? Avui l'han fet amb... Avui el que passa que si esperen a dissabte després del partit, imagina't que dones la sorpresa i guanyes el Metropolitano, que estarem un altre cop en la mateixa situació. Has de prendre la decisió perquè, a més, no donaràs la sorpresa. És igual. Aquí el tema és tant que, clar, no hi ha una solució, no hi ha ni un... Com es deia aquell? Ni un Toño de la Cruz. Però Sergi Barjoan no pot agafar l'equip, o sigui, no, jo crec que el Sergi que el deixin treballar amb el Barça i el podria agafar per aquest partit, que ja ho farà de fet Schreuder sense comenjar el Metropolitano ja s'asseurà. Per això, però un moment, però és que tenim 15 dies, tu. Sí, jo estic d'acord. Home, si tenim 15 dies, jo no m'ho puc creure de cap manera, o sigui, a mi m'ha sorprès la perspectiva de la Sònia del Borda i m'agrada que les tinguem, perquè en el fons no hi ha veritats absolutes, eh? Jo no crec que sigui l'escenari que tingui més opcions, però està bé que la plantegeu. No les descarto. És que no hi ha veritats absolutes, i més amb aquesta situació que estem vivint des de fa 7 mesos de falta de rumb esportiu. El Costa deia, jo necessito una decisió ja per veure que hi ha algú al volant. No sé si el barcelonisme pensa el mateix. Avui no hem triat millor jugador, si m'ho permeteu. Jaume Ramon, si algú no pensa el contrari, li donem a De Jong? Sí, l'audiència també ha votat amb majoria, bé, Frenkie doncs, De Jong. Frenkie, Sí, Frenkie, perquè el tema Luc el deixarem aparcat per altres dies. Bé, doncs, que el Barça ha perdut 3-0 contra el Benfica. Ha dit Koeman, però, ràpidament, que la Champions encara la té viva, que el Barça guanyarà els dos partits del Dinamo de Kiev. No és tan difícil. Com ho veieu? No, això, matemàticament... Que el Barça ha de guanyar aquests dos partits contra el Dinamo de Kiev. Ja, imagina't on som. Aquí patim... No, exacte, ja ho veurem. Els 6 punts del Dinamo, però són viables? Han fotut 6 gols en dos partits. Sí, home, ja ho veurem. L'any passat el Barça va guanyar, quan va ser 0-4, al camp del Dinamo. Sí, el Camp Nou es va patir, eh? Avui el Bayern n'hi ha clavat 5. Jo crec que és a l'abast. Jo crec que 6 punts els pots fer. És innegociable guanyar aquests dos partits. I has de guanyar després el Benfica a casa. Sí, guanyar aquests dos partits i esperar que el Bayern continuï el passatge imperial. Mala nit a Lisboa, però demà tornarà a sortir el sol, segur. La TDT a Catalunya Ràdio. Jo sóc del RAC, perquè si prenc mal mentre faig esport, tinc les despeses mèdiques incloses i rescat en cas d'emergència. I tu, festa del RAC des de només 39 euros l'any. Recupera el podcast de la TDT, el tercer temps i el Parlem de Futbol a catradio.cat, a l'app de Catalunya Ràdio i a les plataformes Apple Podcasts, iVoox i Spotify. Escolta'ns quan i com vulguis.